Enseña tu pelo, Maria. Bueno, a mi no em coneixen. Doncs estem aquí a punt de veure Toy Story 4. Perquè aquí estem obligats. A veure què em sembla. A mi no m'agrada Toy Story. A mi em va agradar la primera. Tio, Crec que no he vist la segona. Era la pel·li preferida del meu germà i me l'he vist tantes vegades que tinc tanta tirria. Bueno, però pot ser guai. Sí, a l'arc argumental es va acabar la segona pel·li, vam fer una tercera i ara fan una quarta. Però què més queda per inventar? Pues moltes coses. Ja veurem a veure què expliquen. I després ho explicarem. Demà vindràs a casa meva i farem la... Què ens ha passat? Bonjour! Què t'ha passat, Dani? Cuéntame-ho. Els 6 contrats sense nosaltres. Això ha passat. Kilian! 6 cubars entrats sense nosaltres. Hi ha hagut un de nosaltres que ha entrat abans sense que ens enteréssim. Ya tenemos las palomitas. Moltes. Mira, el que faltava. Entra, Dani, que faig una foto. Somrieu? Bonjour! Estic aquí per entrevistar la Maria i com heu notat estic aquí al mig del carrer. En una altra ubicació. Sí, perquè la Maria s'ha negat a venir a casa. Bueno, María, ¿qué te ha parecido la película de Toy Story? T'has negat a venir ara. Però això m'ha de preguntar ella. Va. Què et va semblar Toy Story 4? Pues em va agradar molt, sorprenentment. No m'esperava que m'agradés tant. Perquè em van convèncer mirant les estadístiques del que havia dit la gent i em va agradar, i realment em va agradar molt. Crec que és la millor pel·lícula de Toy Story. Sí, t'has vist l'altres? La primera i la segona, sí. Que consta en acte que he vist tot això, Haig d'admetre... A veure, no ho diu Toy Story, vale? Això... Li tinc tírria, però és una tírria associada al meu germà més que la pel·li en si. Vull dir, els missatges que transmet són molt bons. I a mi em va agradar molt la Gabi Gabi. Però, no, però tenia un arc argumental molt similar al del Woody. Els dos eren dues persones que necessitaven la mort d'una persona per sentir-se validades. I en certa manera això ajuda al Woody a donar-se... I realment era un personatge molt rodó, no? Perquè anava canviant, semblava un personatge molt dolent, però després... Sí, que també el mateix que es podia ser bona. Sí, acabo de fer spoilers, però bueno, anem al canal de videospoilers. Sí, és això. El Dani també fa un spoiler. Anem a escoltar l'opinió del Dani i el Cisco. Hola Paula, et prohibeixo explícitament posar aquest àudio al teu vídeo, però sí que et permeto posar una transcripció, o els trossos que més t'agradin, però no d'àudio, sinó de text. Allà va la crítica. A veure, la pel·lícula està bé. El que passa és que no explicava res de nou i és molt semblant a les altres, a les d'abans. Jo li posaria un 8 perquè està molt ben feta i el personatge de Bob està molt evolucionat. Vale, pues estic molt d'acord amb el que diu el Dani de que és més feminista i de que no dona la sorpresa d'això de s'està acabant però que no s'acaba. Saps què passa? Es va passar a l'email que és això. Vale, ara s'ha acabat i no hi continuava. Saps? Això té raó el Dani. Però bueno, no significa que és bona història o no. Bueno, tanquem ja que l'Alba s'està cansant i reormar i hasta la pròxima.